Història de Xixona al balcó, capítol 99. El monument de Setmana Santa. El monument de Setmana Santa fa referència a la capella o altar on es reserva la segona hòstia consagrada en la missa del Dijous Sants fins la celebració de la mort del Senyor el divendres sant quan s'administrarà. El ritual s'inicia després de la missa del Dijous Sant, quan el cura es dirigia processionalment des de l'altar major fins al monument i depositava en una arca el càliz en la forma reservada. Al dia següent, en el transcurs de la celebració eucarística, traïa càliz i el tornava a l'altar major. El monument es disposava en una capella lateral. Ha de tenir un altar en el que es disposa un sagrari buit per a depositar dins el càliz en la forma consagrada. Després s'adornava amb flors, teles, 12 veles. En algunes esglésies i catedrals la decoració emprada pareix ser una espècie de retaule construït amb fusta amb la utilització de columnes i frontons. A Xixona sabem que el monument tenia ja una estructura arquitectònica en 1752, quan l'Ajuntament acorda se haga libranza de 4 libras y 8 sueldos por la madera, trabajos que han tenido componer el monumento, tornillos y demás. Estava decorat amb teles. En 1722 es va plantejar un gran problema, perquè ni l'Ajuntament, ni l'Església, ni els veïns tenien teles i ornaments adequats per a recobrir el monument. Això era degut a los muchos saqueos que han padecido los vecinos en las guerras pasadas, és a dir, en la guerra de successió. Finalment es van apanyar en el que van poder, però no va ser el millor. Com es deia en el plenari, lo indecente que han estado dicho monumento este año. L'Ajuntament, davant la vergonya passada, va encomanar als regidors Vicente Picó y Hipólito Garrigós para que hagan la diligencia en buscar persona que lo entienda y asistan a ver cómo se compone y merquen lo que fuere necesario y se pague de los propios y regalías de la ciudad. I això és tot. Ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.